Bona tarda a tothom. Anem a començar, com hem dit, l'inici una mica tard, però ja fa 16 minuts. Primer que tot, moltíssimes gràcies a tots els que esteu aquí amb aquesta presentació, que intentarem que sigui una presentació que arribi a tot i cada un de nosaltres, perquè és un pas important pel nostre poble per tal de decidir què fem i què hem de fer. No sé si tots vosaltres coneixeu el Carles Ferriol. Si no el coneixeu, us en farem 5 cèntims abans de començar. És a dir, en quina situació està aquesta finca de Carles Ferriol. Particularment jo, amb el Joan, ja on estigui, Joan era l'antic propietari de Carles Ferriol. Algunes vegades, en converses, ja li he dit, Joan, dic això, tota aquesta casa i tot això, un dia ens hauríem de posar en contacte amb tu a veure què fem a l'Ajuntament, però parlo d'anys. Però normalment després recapacitava i interpretava que el Joan tenia família. El Joan té una germana amb uns fills i sempre em feia la rialla. Quan ja parlarem. Com va anar tota la qüestió? Com tots sabeu, el Joan era una persona superintel·ligent, però crec particularment que la crítica tampoc no vull que sigui una crítica, diguem-ho així, de cara amb ell, però sí que em permeteu dir-ho, perquè normalment la cosa ha anat així. El Joan, jo... Podeu entrar. Que no sapigueu tots com ha acabat això, la propietat de Carles Ferriol. Joan jo l'esperava, fa anys, quan vam començar a urbanitzar la unitat 4 i 5. La unitat 4 i 5 són aquells, diguem-ho així, aquelles finques que hi ha el parc infantil i tot allò que era de Carles Ferriol. I l'estàvem esperant aquí a l'Ajuntament. Eren les 8, les 9, les 10, el Joan sempre anava tard, i va arribar un moment que la secretària... Pots entrar, si vols? Joan sempre anava tard, els que el coneixiu tant o més que jo, no va arribar. I va tinguer la fatalitat que va dormir i va anar a parar sota un camí. I naturalment va morir. Què va passar amb això? Va passar que el Joan no havia fet testament i en vez de passar-ho, diguem-ho així, a la seva germana, que tenia descendència, ell no en tenia, va passar a la seva senyora. La seva senyora, quan va venir aquí, vam començar a parlar, ho va heretar tot, i al cap d'un temps vam tenir també converses, els passos i tot això, el que comporta, amb unes dates com les d'aquest mes, concretament als voltants de Nadal, doncs aquesta senyora estava molt delicada del sucre i va tenir la fatalitat, suposo, entre cometes, que aquesta senyora no es volia saber que estava molts torrons, va menjar molt de torrons i la van trobar morta a la cansada. Què vol dir per què no explico això? Perquè té un començament i un acabament. Penseu que els que no ho coneixeu, això de Carles Ferriol era la finca més emblemàtica de Viladecauna, de la pagesia, de tot, allà la concentració dels pagesos, era el símbol de la pagesia del poble. Ja sí, fiquen molt bé, d'altres coses. Molt bé. Aquesta senyora es mora, morta, i com que no havia fet testament, passa pel germà d'ella, el germà d'ella. Aquest germà, pots entrar al títol, que aquí no veurà res. A mi no va venir. El germà, que no tenia cap tipus de relació amb el Joan, sinó que al contrari, ho hereda tota aquesta propietat. Aquest senyor tenia dos fills que no es portaven molt bé, ara i els fills, i els reuneix i els diu que els vol deixar això de Carles Ferriol. I ells, els fills, li diuen que no volen acceptar aquesta herència.
Podeu passar. Que no volen acceptar aquesta herència i, per tant, queda propietat ell. Aquest senyor li portava tots els papers, tot això, un senyor que és de la banda de Lleida, en el qual arriba un moment en què hi fa poder amb ell per tal de que el gestioni tot i si un dia li passa alguna cosa que sigui ell qui ho administri. Vol dir que li dona un poder total amb ell. Amb un senyor que no tenia cap relació amb el Cames i Farriol. Fixeu-vos que té una cosa, per això us fet una mica d'explicació. Aquest senyor, el germà d'ella, vivia durant molts anys que vivia aquí a l'hotel Pere III d'aquí a Manresa, no sé si ho coneixeu, que va entrar a Manresa i hi havia un hotel que ara ja no és hotel, aquest senyor vivia allà, quan se va tancar aquest hotel, se'n va anar, estava una mica delicat, i se'n va anar a una residència cap a la zona de Lleida. També la fatalitat va ser que aquest senyor es lleva un dia, rellisca, fot cops de cap al lavabo. Bueno, no sé si aquesta decisió de vegades en tots aquests anys, el senyor rellisca allà a la residència, pica al lavabo i mor. I ja tens el tema, durant tots aquests anys, la germana, la pura, ens va vincular moltíssimes vegades a dir per l'alcalde que fes el possible perquè almenys pogués entrar a casa seva, Cames i Farriol. Jo amb la senyora del Joan, podeu entrar, per favor? Entreu? Aquella senyora era molt especial, la Carme Condis, era molt especial i el primer que va fer quan va heredar el del seu marit va ser canviar els panys de Cames i Farriol que ell pogués entrar a la cura. Aquesta anècdota, podeu dir, perquè ens explica, però també jo crec que de la forma que vosaltres heu rebut, és normal això, és a dir, tot el procés en què ha anat tot el Cames i Farriol. Molt bé. Això, el propietari és un senyor que no té cap relació amb el Cames i Farriol. Nosaltres, com a Ajuntament, però és el propietari, és el propietari no sols de Cames i Farriol, sinó de totes les finques colindants amb diferents poblacions. Perquè el Joan, el seu era sortir el diumenge, anava pels poblets i casa vella que veia i així tingués un caire que li agradava, d'en Pedro i això, la comprava. I hi va haver en diversos pobles, concretament a la zona més de Lleida, que va comprar a casa. Molt bé. I d'aquesta explicació, aquest senyor és el verdader propietari de Cames i Farriol i hem tingut moltes converses de veure quin ús li fem. Jo moltes vegades, en el moment que ell havia d'heredar, no volia heredar. I vaig dir, ostres, tu tens l'oportunitat de que, si no ho agafes, serà pel poble, serà per la llacuna. Ens vam entrar i no va així la cosa. És a dir, quan no s'agafen els drets de qui viu una finca, passa a la Generalitat i a la Generalitat ho subhasta. Ho subhasta, sí, que tots alguns dieu que sí, suposo que també coincidiu amb el que us estic explicant, no? És a dir, que en tot moment, durant aquest temps, l'Ajuntament vam estar a sobre d'això per tal de poder adquirir això. Dit això, la cosa ha arribat en què molts de vosaltres ens heu fet arribar que l'Ajuntament té de comprar Cames i Farriol, que l'Ajuntament té de comprar Cames i Farriol, que és l'oportunitat, que tal, que qual. Ens ho hem estat treballant moltíssim, tot l'Ajuntament, i aprofito que també aquí hi ha el representant del grup, diguem-ho així,
que està a l'oposició, i l'hem convidat aquí, també naturalment que si vol participar, i així participa en portar endavant aquest projecte. Molt bé, inclús aquí en alguns plens es havia dit que potser hi havia altres necessitats amb coses que hem fet, que he mencionat que era potser més important adquirir cames i fregar que altres coses, no? Però tot és respectable. Arriba el moment en què l'Ajuntament ens plantegem fer un procés participatiu per tal de que la ciutadania, el poble de la Llacuna, opini i amb aquesta opinió sorgeixi el que hagi de sorgir. Intentarem fer una explicació que després, al final de totes aquestes dies positives, vosaltres podeu fer les preguntes que creieu i més. Al meu costat hi ha la cap de comunicació d'aquest Ajuntament, que també l'hem convidat aquí, que també ha participat en tot això i que també es prengui nota per tot el que d'aquí sorgeix. Avui no ha de sorgir l'opinió. L'opinió, ja els direm amb el transcurs d'això, durant un mes, a finals de mes de gener, vosaltres podeu opinar i ja us explicarem com funciona. Presentació. L'Ajuntament, tal com he dit abans, recollint inquietuds de molts veïns, ha iniciat l'estudi per l'adquisició de la finca de Cal Magí Ferriol. És per aquest motiu obre un debat amb la ciutadania per identificar la necessitat d'aquest immoble i definir els seus futurs. Tal com s'ha dit abans, és a dir que aquestes inquietuds les hem anat recollint en el transcurs d'aquests mesos i crec que és un motiu perquè cada un de vosaltres pugueu expressar la vostra opinió i si creieu que sí, que si que no, tot això, en el transcurs d'això ho anirem veient. I és molt important donar veu als veïns, nosaltres agafarem, ho escoltarem, ho treballarem amb tècnics i si arriba el que ha d'arribar farem el que hem de fer. Canvies? La presentació tècnica. A Cal Magí Ferriol és una finca urbana situada al carrer Cuitora amb una superfície construïda de 1.600 metres quadrats, construïda amb 3 plantes i diverses construccions annexes dins una parcel·la, la parcel·la de la construcció, de 1.500 metres quadrats. I al voltant tenim uns 12.000 metres de terrenys circumdants, inclosa la pista de l'escola. La pista que hi ha a l'escola encara s'ha d'inscriure a l'Ajuntament. Encara s'ha d'inscriure perquè degut tots aquests anys el que ha passat, l'Ajuntament en aquell moment no va inscriure, Cal Magí Ferriol tampoc, van fer les sessions, el van pagar, o no el va inscriure. És a dir que aquests 12.000 metres quadrats està inclosa el que és la pista de les escoles. La setmana passada vam convidar els components del CEI, que junt amb la Rosa van anar a visitar, que els feia molta gràcia, perquè inclús allà els del CEI havien dit que hi havia... Pots passar si vols? Sí, ja pots passar allà? Sí? Gràcies. El CEI, concretament, ens van dir que hi havia les antigues portes d'aquest Ajuntament. Aquest Ajuntament, això abans de ser la casa consistorial, era la rectoria. Hi havia unes portes de fusta i els hi feia molta gràcia amb el del CEI, inclús el Joan Lagret, no sé si està aquí, no hi és? Va, molt bé. És a dir que així va ser. El propietari no deixa la clau amb ningú, no la deix, ell el va avisar, van venir, junt amb la Rosa, van anar, diguem-ho així, a visitar tot el que és a Cal Magí Ferriol. Si vols explicar com és? Bueno, tothom ja coneixeu una mica la història de la casa de Cal Magí Ferriol. Era una casa grandiosa, una casa pairal, com totes les cases abans, com casa meva, totes aquestes cases que teníem cavalls, bens, que també tenien ells també, el molí de l'oli, el molí del blat, la ventadora, totes aquestes coses.
Però Cal Magí Ferriol va tindre un canvi molt gran quan l'Antònia ho va repartir perquè venien molts granejants i s'estaven a casa seva. Llavors aquesta casa pairal tan preciosa, és preciosa encara, però tots són apartaments petits, no? Ella va anar fent, la gent que va anar venint, ho feia venir l'altre i sempre va tindre molta gent. L'Antònia era una dona molt emprenedora, cosa que el Joan també ho era, però de diferents maneres. Jo n'hi era molt amics, de totes maneres, fins i tot ens estimàvem. Però vull dir, doncs, Cal Magí Ferriol hi ha de tot encara. Hi ha el lloc on hi havia els bens, en tots els corrals, en les menjadores, nosaltres hi portàvem les cabres perquè també teníem bens. Vull dir que la història aquesta doncs, l'hem anat seguint sempre, una mica tots aquí a la Llacuna. I doncs, el Joan també sempre hi hem anat fins i tot amb el senyor mestre tots dos junts. I és això, ell li agradaven comprar, li cobrava tindre coses, però va tindre la mala part de tota aquesta família. Al final ha quedat així. Ara la casa val la pena. No està malmesa, no és una casa que estigui malmesa. Vull dir, s'ha anat conservant de dintre, el que està més malament són els corrals, on hi havia l'ou, totes aquestes coses, perquè, esclar, ha crescut tot el que és la gent aquí, no? Vull dir que per dintre no. El Joan també es va acompanyar, el Joan també va agradar. Sí. Vull dir, més que res, doncs, és una història que val la pena, penso que quedi aquí a la Llacuna i que la puguem fer servir entre tots, la casa aquesta i tot l'estadi. Ara, això cada un pot anar opinant. Molt bé. Dins de l'explicació de la Rosa, que és cert, m'ho he explicat, ja recordareu l'antiga era, la era de Cal Magí Ferriol, que és a fora, allà on s'hi batia, tot allò que és evident. És una finca per pensar-s'ho, no? Si calgués, ara m'ho ha comunicat la Imma, és a dir, si calgués, i jo, amb 8, 10, 12, 15 persones, els fes gràcia visitar-ho, també faríem el possible perquè es pogués visitar, perquè fa l'opinió. Sí, el procés. Iniciem un procés participatiu per definir la necessitat i els usos i activitats del futur equipament. I podran participar tots els veïns i veïnes de la Llacuna. Abans de començar m'ha fet algun comentari, jo no estic empadronat aquí, però vull dir, naturalment, hem d'interpretar que si un té una casa aquí i està instal·lat aquí, i això és molt digne que pugui donar la seva opinió. Diem això perquè després, amb la votació que es faci, no agafi 25 papeletes, les foti dintre i distorsioni. Ja us explicarem com ha d'anar aquesta participació. Ha de ser que hi hagi la màxima participació. Això ara podreu recollir cada un de vosaltres i no obstant ho passarem casa per casa després. La gent opini i creiem que ara és el moment de manifestar-se. I naturalment us volem escoltar. I això ningú més ho pot decidir que vosaltres. Vosaltres sou els únics que podeu decidir. Més endavant també direm per què ho hem de decidir nosaltres. Algú em va preguntar, diu, quan veu fer el camp de futbol, diu, no ens ho vau preguntar, està en tot el seu dret. El camp de futbol resulta que ja era de la Llacuna, ja era del municipi. Ho vam intentar donar-li un caire més actual, però si haguéssim tingut de comprar el camp de futbol, potser també, diguem-ho així, haguéssim demanat l'opinió del poble. Objectius. Tal com us anàvem dient, implicar els llaconencs i llaconenques en la seva presa de decisions. Fomentar la cultura democràtica i participativa. Detectar quines necessitats té el municipi. Definir els usos principals que ha de tenir l'edifici. Les fases del procés es comença amb aquesta reunió informativa que ara estem tots aquí, nosaltres. El punt número 2 serà la recollida de propostes fins a finals de gener, concreció de les propostes, retorn i debat a la ciutadania. És a dir, que al final de gener, uns tècnics aniran esbrinant tota
el que vosaltres hàgiu posat, ja us direm com funciona, si voleu fer paper, doncs, dins una urna que es quedarà instal·lada als baixos de l'Ajuntament, perquè no tingueu vosaltres de pujar a dalt, que no us molesti, o, diguem-ho així, amb la via, diguem-ho així, de la pàgina web de l'Ajuntament. Aquí la proposta. Amb aquesta recollida de propostes hi pot participar responent al qüestionari fins a finals de gener. Tal com hem dit ara, en la línia de la pàgina web municipal de Vallcura, en paper, que el rebreu naturalment i el trobareu a casa vostra i s'ho ha de depositar a l'Ajuntament, tal com hem dit, una urna que posarem per tal de posar-hi la vostra decisió, el que us creieu. Repeteixo, aquí s'ho ha de posar, en aquest d'això, s'ho ha de posar el nom, cognom i el DNI. Per què? Perquè, tal com hem dit abans, el nom, cognom i el DNI es podrem identificar i interpretarem que no hi hagi massa manipulació, és a dir, que sigui una cosa totalment d'això. Les preguntes. El qüestionari inclou dues preguntes claus. Creus que l'Ajuntament ha d'adquirir la finca de Cal Magí de Riol? Sí o no? Si dius que no, doncs taixes no i per això ho has posat. No ho trobo correcte, hi ha més necessitats del poble que això. Perfecte, perfectíssim. És a dir que... I el que creieu, i coincidint amb el que creieu que no, repeteixo, s'ha de tatxar el que diu que no i llavors poseu les vostres opinions que hi ha necessitats potser més interiors. I si dius que sí, llavors quins pulsos donaries al futur equipament? Doncs podeu posar, jo hi faria, doncs què sé jo. Nosaltres tenim un estudi fet intern però no el volem manifestar. És a dir, l'opinió vostra és la que ha de sorgir d'aquest procés participatiu. Heu d'expressar aquelles necessitats i usos que creieu necessaris pel bé de la llum. Penseu que sempre mirem el bé de la llum. Em podeu preguntar, que tenim diners per comprar això? No. No n'hi ha ni cent. Durant tots els anys que jo soc el Francisco d'alcalde, totes les obres que hem fet, excepte unitats d'actuació que s'han desenvolupat amb la participació de contribucions especials, participant al tant per cent de cada d'això, però tot a més, igual que ho va posar l'Ajuntament, però sempre l'Ajuntament s'ha espavilat. Què? Esclar, nosaltres hem mirat, abans de tot això, és a dir, buscar subvencions amb els fons europeus que ara hi ha, el Next Generation i tot això, però quedem frenats perquè no trobem cap subvenció que puguem adquirir si no és propietari de l'immoble. Una vegada és propietari, pots demanar les subvencions, les que es creguin, amb una definició exacta i amb tot això podem... És a dir, creieu que ens podem embarcar a comprar això? Creieu que ens podem embolicar a comprar això? Si creieu que sí, doncs fantàstic. Si creieu que no, també. Donareu les vostres opinions. Els diners no els tenim. Els podem trobar? Sí. De quina forma? Podem trobar el que val o el que creieu que val aquest edifici amb un préstec a 10 anys sense interessos. A 10 anys sense interessos. Què vol dir això? Que durant 10 anys vas cobrant aquests diners sense interessos i llavors l'Ajuntament que hi hagi, que vagi fent gestions per anar eixugant aquest deute que naturalment et deixen uns diners i els has de tornar durant 10 anys. Una vegada compres aquest edifici, la maquinària d'engegar tot el tema del futur equipament ja es posa en marxa. Després, quan acabem, podeu fer les preguntes, totes les que vulgueu i més.
Concreció de les propostes. En aquesta fase, les propostes sorgides seran valorades tècnicament i políticament amb la voluntat d'incorporar en la definició del projecte el major nombre possible d'aportacions. En cas que no, doncs, naturalment, tal com s'ha dit abans, no, i poseu el que creieu, caram. El retorn, tal com hem dit abans, retornarem a la ciutadania amb una altra reunió explicativa el procés, els resultats del procés participatiu, així com donar compte de les diferents fases que ha tingut el procés dades de participació dels seus resultats. Al tancament s'informarà la ciutadania, tal com hem dit, de quin és l'estat del projecte i la seva possible execució de decisió final. I aquí arribem al torn en què participa, tu ets el que has de decidir. En aquest cas, si us sembla, comencem a les preguntes que creguin oportunes, amb molt de gust, si les podem contestar, les contestarem. És a dir, que no és fàcil, No és fàcil. No és fàcil, és a dir, que... Però cada cosa té el seu. Cada cosa té el seu. És a dir, que el que creieu, si algú vol fer una pregunta, amb molt de gust us contestarem. Hi ha alguna allà primer? Digue'm. Heu fet una valoració del que valdria la rehabilitació d'aquesta casa? Molt bé. Molt bé. No podem fer una valoració del que valdria arreglar-ho, perquè encara no tenim el projecte. Però, és a dir, el que ens preocupa ara és la compra. La compra d'això. Que no tenim diners, els podem trobar, si creieu que ens podem no hipotecar, perquè això no es tracta d'hipotecar-se, però vull dir, si creieu, aquesta potser és la pregunta que jo podria contestar. Del resultat de si considerem que hi ha molts calés a gastar, però és el futur per la llacuna. És el futur per la llacuna. Un procés, com el que heu vist. Digue'm. Bueno, primer de tot a mi, a nosaltres, com a grup local d'Acció de la Llacuna, ens hagués agradat que el dia de la visita al Magí Ferriol s'haguéssim convidat, perquè entenc que com a associació que d'alguna manera contempla dels seus objectius i la preservació de l'entorn natural i rural de la Llacuna, ens hagués agradat ser-hi presents per poder veure l'interior de l'edifici. Dit això, Aquesta és la primera pregunta. sí, això és una pregunta, és una reflexió que faig. Dit això, aviam, està bé això del procés participatiu que es fa, però és una mica com crear falses expectatives si el primer que es vol fer és vendre la pell de l'os abans de caçar-lo. Perdona? És crear falses expectatives en el sentit de dir que si no hi ha possibilitats reals de l'adquisició d'aquesta finca, Si no hi ha possibilitats reals de l'adquisició no d'aquesta se sent, finca, perdona. la meva pregunta és que potser seria interessant que l'Ajuntament es plantegés fer un estudi de la viabilitat en el sentit de la possibilitat de l'adquisició d'aquesta finca. Perquè, evidentment, suposo que això suposa molts calés. La venda, en el cas que això fos possible, suposo que l'Ajuntament té el dret de retracte per poder adquirir aquesta finca abans que qualsevol altre procés. Això és la pregunta que faig. I en Si aquest fos cas... tan amables que aquí ens pots cridar una mica No, més? o vens o parles al micro. Sí? Sent? Bueno, jo com hauria de fer, la pregunta és que, la reflexió que faig és si per part de l'Ajuntament hi ha la intenció de la visió d'aquesta finca,
per no caure en falses expectatives, seria interessant que fes un estudi previ abans del cost econòmic que es podria suposar això, en primer lloc, la rehabilitació, que suposaria, perquè evidentment és un edifici que cal una rehabilitació, suposo, en profunditat, no ho sé, jo ho desconec, no m'hi està feina, el privilegi de poder visitar l'edifici interiorment, i després també un cost addicional que suposaria en el seu futur les obres corresponents a la modificació dels usos que s'hi volgués aplicar, ja sigui un centre cívic, un casal social, per gent gran, etc. És a dir que jo crec que en aquest sentit l'Ajuntament hauria de fer una mica perquè la gent a l'hora de prendre la decisió doncs ho tingui molt clar. Perquè és evident, ja s'ha dit aquí, que l'Ajuntament no té calés, per tant ho hem de pagar tots, això està clar. I s'hauria de fer un estudi de quin cost podria suposar això, perquè d'aquesta manera la gent pugui tenir o pugui decidir què és el que pensa al respecte d'això, d'aquesta participació. Ja està? Ja està. Molt bé. La primera pregunta. Mencionaves que no molest, però estaves això de no poder visitar, que no us vam avisar amb el grup d'acció local, no? Demano disculpes perquè tampoc no volíem fer molt rebombori amb tot això, perquè hi ha altres possibles compradors aquí, Hi ha possibles compradors d'aquest immoble. L'Ajuntament té el dret a retracte o no? Un moment. Ara t'ho explicaré. L'Ajuntament té un document firmat en el qual ell no pot vendre sense abans comunicar-ho a l'Ajuntament amb el tracte que tenim signat l'Ajuntament i el propietari. El propietari hi surt un comprador, nosaltres tenim pactat un preu molt per baix del que surt per internet, molt per baix, en el qual ell ha de dir, senyors de l'Ajuntament, jo tinc un comprador, demostra-m'ho. Demostra-m'ho, tal part. Molt bé. I si no, llavors, si l'Ajuntament tenim temps fins al juny. Aquest document està signat, al juny s'acaba el tema de compromís, tant per una part com per una altra. Ens fas la segona pregunta del cost de la rehabilitació. El cost de la rehabilitació va en consonància dels usos que se li puguin donar allà. Els usos que se li puguin donar, clar. Què es podria fer ara? Si ho adquirés l'Ajuntament, és el poble, durant un mes o dos, netejar-ho tot, i començar a poder fer ús. Si algú de vegades venen a dormir que no hi ha allotjaments, allà hi ha habitacions que es poden fer servir, estan bé, moltes coses que a mi no es podria esperar fer ús d'aquest equipament que no estés tot fet. És a dir, que això seria, diguem-ho així, un procés... No és fàcil, No és fàcil, però nosaltres l'Ajuntament no ens fa por, però naturalment la veu la teniu vosaltres. Coincidint amb això, si cas ens empalcem després de la reunió, ens empalcem quin dia volguéssiu visitar el grup d'acció local, aquesta d'això, i amb calma ho preparem i ho podeu visitar. Sí, és que... Perdona, digues això. Perdó, digues. En primer lloc, felicitar l'Ajuntament per iniciar un procés participatiu aquí. Segonament, en el procés participatiu hi ha diverses preguntes. Per tant, això no és una consulta tancada perquè hi ha el sí... Se sent? No? Hi ha el sí o no a la compra, Ara sí? però a banda hi ha altres preguntes. Un procés participatiu no és un referèndum. Per tant, com s'ha dit que estava en mans del poble la decisió, el
fet que hi hagi diferents preguntes vol dir que quan es faci, diríem, l'anàlisi tècnic, l'estudi tècnic del procés participatiu, en el retorn s'haurà d'analitzar la resposta a nivell estadístic, al nivell que es consideri, i per això hi ha la gent especialitzada en interpretar els processos, però que no necessàriament el resultat ha de ser el recompte del sí o del no de la compra. Entenc que hi ha una altra sèrie de factors, com ha fet. Es preguntava quines necessitats es té del poble. M'ha semblat veure. Permets un moment. Crec que la primera pregunta és la que determinarà cap on anem. Creus que l'Ajuntament ha de comprar aquest immoble? Sí o no? Sí o no? Un moment, per favor, un moment. Si es diu sí, naturalment engegarem el que tu estàs dient. Si es diu no, doncs naturalment no és viable i ja està. Per tant, és un referèndum. Referèndum, no sé, un procés participatiu té una definició i un procés participatiu requereix interpretar les manifestacions que s'han fet i en funció d'això i en anàlisi profund i tot plegat prendre una decisió. I com que he vist que hi havia altres factors del procés que poden ser molt importants a l'hora de que la gent manifesti que pot tenir dubtes a l'hora de matisar el sí o el no en relació a si ha de ser equipament o no, perquè això no està classificat d'equipament, això seria la compra d'un bé patrimonial per l'Ajuntament. Per tant, diríem, el fet que sigui equipament o no és un procés posterior de qualificació com a equipament, etc. El fet que l'Ajuntament compri l'immoble... Camil, per favor, tu ja entens tant més que jo, això. Si em dius que no és equipament, és naturalment que no és equipament, però si aquest és equipament, faria un canvi d'ús. És el que estic Vull dir, dient. per favor, aquí desitgem, però, perdona, t'invitaria que ens ajudessis. La pregunta principal és aquesta. Creus que l'Ajuntament ha d'adquirir, s'ha de gastar aquests diners, sí o no? Sí o no? Si es diu sí... No tenim prou informació. No tenim prou informació, no em ve capacitada per respondre sí o no a una cosa o no sé què ve després. Sincerament, no pretenia no ajudar, sinó al contrari. Deixem-ho aquí. Jo he entès que hi havia un conjunt de preguntes i que s'havia de valorar tot, és el que es fa en un procés participatiu, però en tot cas no crec que hagin d'entrar en polèmica, sinó que la gent demani aclariments. Jo l'únic que volia era manifestar això, respecte del que és un procés participatiu, i entendre que no és allò sí o no, sinó que entenc que hi ha moltes altres coses a darrere que poden fer decidir a qui ha de decidir. Gràcies. Per un moment, Pau i... Digues, Pau. Jo primer de tot agrair també, em sentiu allà baix? Sí. Primer de tot agrair una miqueta la línia, la tendència participativa de preguntar un projecte tan transcendent i tan important com la Llacuna, i en aquest sentit jo com a ciutadà de la Llacuna, com a llaconenc, hi estic agraït a l'Ajuntament. Aquest és el primer punt. El segon punt és que jo crec que és una miqueta el que deia una companya que no sé qui és, i és que jo ara mateix no sabria pas què respondre en aquesta pregunta, perquè em falta informació. I entenc perfectament que esteu en un punt del procés on encara vosaltres mateixos no en teniu, però ens és molt difícil la ciutadania decidir sense saber, per exemple, quin cost té aquesta compra, ni que els usos ara mateix no sàpiguen quina reforma mínima hi haurem d'aplicar. I tercer punt, jo crec que molt més transcendent encara, i és què ens costa mantenir aquest immoble, aquest equipament durant els anys, sigui quin sigui el seu ús, perquè pot ser una virtut del poble o una cadena. Llavors, crec que en aquest sentit hauríem de resoldre molts d'aquests dubtes perquè sigui més senzill de respondre. I per últim, tenia un dubte pel procés participatiu, que és quin és el que guanyarà, el que tingui més vots,
el que políticament sigui més interessant perquè ho decideixi el consistori, perquè no m'ha quedat clar si és que si surt moltes vegades que serà un casal de gent gran, serà un casal de gent gran, o si surt moltes vegades que serà un alberg, serà un alberg. Bé, si surt un casal de gent gran, com dius, pot ser que no sigui un casal de gent gran. És a dir, que no ens hem de basar, Aquí moltes vegades heu manifestat que no tenim un local gran per enquerir-nos a tots, en el qual, en moltes festes, estem fent servir la pista de l'escola per fer actes i això. El terreny lindant a la pista de l'escola ja hi entra tots aquests terrenys. Aquest terreny és de l'escola fins dalt al camp de futbol. A part, tota l'edificació de Can Magí Ferriol i tot el que hem mencionat amb elements construïts que hi ha al voltant d'això. És a dir, no és que si, diguem així, surt el que dius tu, un casal de gent gran o una residència, no saps dir, vull dir, potser si surt això, no es farà això. Hi ha necessitats més imperioses que això. Però ja es dona a entendre que és important adquirir aquest immoble i els seus terrenys. Però això ho resol la primera pregunta. No. La segona, que és la proposta, si la primera surt que sí, de la segona, quina serà dels usos que se'n proposi, quin realment s'acabarà? És que potser, si surt el sí, hi ha una sèrie d'usos que no, aquí, amb una altra, diguem així, presentació, ho desestimarem. M'entens? Potser no ens expressem prou bé. Sí. És a dir, aquí no... Perdona, perdoneu-me. No sé si hem contestat prou bé o no. Sí, però deixa'm afegir l'últim punt. Sí. I per mi l'últim punt és que és fantàstic que es procuri des de l'Ajuntament iniciar un procés participatiu, però un procés participatiu és de les coses més complexes que existeix. I jo el que faria com a Ajuntament és posar-me en mans dels professionals perquè el duguin a terme i perquè la ciutadania acabi traslladant la seva veu de forma pràctica i que finalment els llagonencs i llagonenques ens sentim que la nostra veu ha acabat sent realment eficient i funcional. Estem en mans de professionals, però hem cregut oportú no portar-los aquí ara. Hem cregut oportú no portar-los aquí. Hem convidat la responsable de comunicació per tal de els professionals tindran després. I l'Ajuntament mai portarà a terme, ara de moment, mai portarà a terme un equipament sense un consens de tots plegats. I com ho farà? Doncs que farà diversos tècnics i determinarà, a veure, tècnics, presenteu-vos un projecte envers això que surti. És a dir, no és una cosa barrit-barrat en el qual s'arribi a una cosa que no tothom tinguem una visió clara de què sigui el bé per la llacuna. Potser no m'acabo d'expressar. O no, no ho sé. Sí. T'expresses, però jo encara tinc alguns dubtes perquè en el fons... Dubtes n'hi haurà molts. Primer, la segona reunió i la tercera i la quarta, amb dubtes. Perdona, Mireia. No, bueno, primer de tot em sumo als agraïments d'aquest procés i això, però sí que és veritat que entenc, per exemple, que la segona part, potser si s'adquireix aquesta finca, es pot declarar bé cultural i es poden accedir a ajudes de la Diputació de Generalitat, no? Per tant, la part aquesta de la rehabilitació podria estar més facilitada, no? En futur. Però sí que per la primera part falta informació, com comentava el Pau, perquè mirant el preu, a mi no em queda clar si a l'adquisició, per tant el preu varia, són dels 1.600 metres de la part construïda, de tota la finca, perquè òbviament entenc que el preu varia i per tant les propostes d'usos també han de ser diferents, no? Perquè una cosa és un edifici, l'altra cosa és tots uns espais. No? A l'hora de nosaltres votar, sí o sí no, doncs clar, també això influirà tant dir sí o sí no, perquè el preu variarà, com les propostes d'usos, si és un espai, un edifici, un espai interior, o té uns espais exteriors i quines dimensions tenen aquests espais exteriors. Ja t'ho hem dit, Es compra tot. Es compra tot. L'interior i l'exterior. Es compra tot. Un moment, per favor. Ara, per favor, intentem que va arribar la reunió. Maite, digues. Estàs tu, Mireia? Estàs? Sí. Vale, gràcies.
El cas que l'Ajuntament no ho comprés, has dit que hi havia altres possibles compradors. Això és un sol urbà, per tant, podria tirar-ho a terra o... Perdó? Ho podria tirar a terra, aquest edifici, perfectament. El que compra pot presentar un projecte a l'Ajuntament i si s'escau s'accepta o no s'accepta. No, no està catalogat. No està catalogat. Digue'm. És una qüestió, una mica la línia del Pau. A mi em preocupa la resta de les coses. Tu ho has dit a l'inici, l'Ajuntament no té recursos per comprar-lo, perquè pot adquirir, perquè pot aconseguir un crèdit, etc. Un edifici amb totes aquestes característiques no és la compra, ni molt més la rehabilitació. És el manteniment, l'amortització del que significa l'edifici, i per tant, si la llacuna en aquests moments, jo pregunto, no té recursos per mantenir un edifici de 1.500 metres quadrats amb el corresponent manteniment que això implica. Perquè si no té recursos per plantejar-se si això hipoteca l'acció posterior del municipi, home, llavors la reflexió no solament si sí o si no. És a dir, el que m'agradaria saber és quin impacte tindrà aquest procés a les finances municipals. És a dir, que no sigui que després l'Ajuntament no pugui fer res. Primera part de la reflexió. Segona part de la reflexió. Això respecte als costos, respecte al procés de participació. Home, jo penso que 1.500 metres quadrats donen per fer diferents projectes dintre del propi espai. Ara jo estic pensant en equipaments similars que jo conec i tal, i per tant es pot segmentar l'espai per donar resposta a les diferents necessitats. Ara, això sí, pot significar que requereixin dinamització, pot significar que requereixin inversions de forma permanent, és a dir, recursos humans per a la gestió d'un equipament d'aquestes característiques, si el vol ser un bé d'interès cultural, per exemple, perquè si l'espai és tan xulo, doncs podria ser un espai visitable, però llavors el hauria de controlar. L'Ajuntament està en condicions com per garantir que això passi, perquè és que jo vaig dir que sí o no. A mi d'entrada diguem, 400.000 euros tira milles. Em sembla, és un 30% més o menys del pressupost de l'Ajuntament, si no m'equivoco, no? Sembla que podria dir que era 1,5 milions el pressupost. 1,7. 1,7 milions, podria, encara quan ho poso. No té quasi 50% del pressupost de l'Ajuntament. El que vull dir és que no acabi passant, com deia ahir en el tema de les cadenes, que això acabi hipotecant el futur de les inversions del poble. A mi el que em preocupa és això, perquè sí que veig que la llacuna té temes que a més han sortit, i ho he escoltat, de manteniments, de transformacions absolutament necessàries, com els temes de l'aigua, i que això no signifiqués que tota la resta de temes tenen aturats. Doncs la meva pregunta és, això serà així? És a dir, si decidim això implicarà que la resta de coses han de passar un segon o un tercer plat? No, bé. Mai es barregen els temes. Mai es barregen els temes. Aquí vam quedar hipotecats, com hem començat a urbanitzar, amb 1.200.000 euros. Aquí, tu ets nou, amb perdó, però coneixies... Permets un moment, per favor. És a dir, tu has conegut com s'han desenvolupat les unitats d'activitat i tot això? Contesta'm aquesta pregunta ja que ets 25 anys. Contesta'm aquesta pregunta, per favor. Concretament no. Per tant, ja desconeixes el tema. Perdona un moment. Aquí hi havia 12 unitats d'actuació sense desenvolupar amb un 45% construït. 45% construït. I quan anaves, urbanisme, et deia, primer, alcalde posa ordre a casa teva, en el qual es havien de desenvolupar totes aquestes unitats d'actuació. No ens vam embolicar, vam tirar endavant i ho tenim tot tornat. I, naturalment, aquesta intercepció estan amb els seus serveis i tot això. Vull dir, aquí de diners mai n'hem tingut. Amb un pressupost d'1.100.000 euros no pots tenir mai diners. Mai diners. Tenim uns IPIs, que ja sabem el que és, aquí no tenim polígonos que ens entenguin uns ingressos directes. Clar, què fem? Ens espavilem a anar a buscar allà on sigui els diners. Allà on sigui. Allà on sigui els diners. Però sembla que sí que és llavors la pregunta. Sí. No t'he dit... Que això costarà mantenir-ho? Tot costa mantenir-ho. Tot costa mantenir-ho. Són 1.500 o 1.600 metres quadrats, és una autèntica... No entreu en debat, sisplau. És veritat. Hi ha intervencions pendents... Perdona,
em pres nota. El que diu aquest senyor té raó. Us agrairia que no entéssim en debat, perquè si no, esclar, tampoc no... Però està bé, digues. Repetir, perquè ja s'ha dit, felicitar-nos com a poble per l'inici d'un procés participatiu. Això és un pas rellevant, sobretot si aconseguim que el procés participatiu tingui veritablement qualitat democràtica de fons, que en principi, tal com estem plantejant, sembla que és factible. Però això també dependrà de la qualitat de les decisions que s'apuntin al procés participatiu. En aquest sentit, preguntar si tenim previst, més enllà de la participació, de la implicació de la ciutadania individualment, que les empreses i les entitats del poble puguin dir la seva. Perquè relaciono això amb el fet que comparteixo que el que es pugui acabar fent a Magí Ferriol pot ser cabdal en relació al futur del poble que volem. Al meu entendre, no ens hem d'imaginar un tipus d'usos, un tipus de proposta que vagi isolat del que considerem que ha de ser l'esdevenidor del poble. Per tant, en aquest sentit, entenc que les entitats i les empreses del poble haurien de poder dir la seva d'alguna manera. Després, una pregunta molt concreta que s'ha apuntat ja per aquí d'alguna manera, i és que interpreto que els metres quadrats de la finca són edificables. I perquè això pot determinar absolutament el tipus d'ús que ens podem imaginar en relació a la instal·lació. Gràcies. Joan, pregunta. Joan. Sí. Quan es descriu la finca, queda clar que la part de darrere és fins a l'escola, fins al camp de futbol, però els terrenys que van fins a Cal Nin, que també és d'ells. De Cal Nin? Tot el carrer Viladamaja, ells tenen uns camps a darrere casa meva. I a casa. No, però allò són parcel·les que no té res a veure amb això. Però són de Magí Ferriol. Si són de Magí Ferriol. Les va venint ells particularment, que tenen els tres noms. Que el que diu el Joan jo també m'ho havia plantejat. O sigui, si el Magí Ferriol hi ha tantes terres escampades por ahí, això va amb tot el lot o no? No. Vale, perquè esclar, és un problema, llavors com reparteixes tots aquests munt de terres. Els que coneixeu el Cal Magí Ferriol. Cal Magí Ferriol, la era aquella, els omblairs aquells, darrere... Sí, el perímetre que coneixem de Cal Magí Ferriol és tot el que comporta, ja està. Fins a l'escola. En aquest sentit tenia el dubte, com es fa. Sí. Preguntes, alguna més? Hi ha més preguntes? Joan. Jo no tinc una pregunta, sinó que és una opinió. Jo crec que comprar Cal Magí Ferriol és una oportunitat que no es pot perdre. Per què? Perquè en el temps ja veurem quan anem rehabilitant, què anem fent, com ho anem construint, però si no el tenim no podem fer-ho. Ho vendrà amb un altre i turno 12 hores. El poble s'ha acabat de poder tenir una oportunitat d'aquest tipus. El preu que en aquests moments demana, que no ho sé, vull dir, suposo que l'Ajuntament l'ha considerat com perquè no sigui excessiu per poder fer l'operació. Per tant, i per una altra banda, el que ara has aclarit amb l'última pregunta, si una part dels terrenys que es compraran en tota la finca aquesta són urbanitzables, és una oportunitat que nosaltres tenim també perquè si necessitem més diners es puguin utilitzar com a urbanitzables aquests terrenys. Vull dir, perquè l'essencial és la finca, l'edifici de la finca i alguns terrenys adjacents, però hi ha una altra part que si són urbanitzables és un ingrés que podem tenir en un moment determinat per ajudar a tota l'operació. Allò és una unitat d'actuació que s'ha de desenvolupar. Ens va un carrer des de davant d'allà, al costat dels col·legis, va un carrer que va fer Bas Cardal, el qual enllaça amb el carrer Viladamaja de baix. És una unitat d'actuació que s'ha de desenvolupar, com moltes hi ha hagut aquí al poble. S'ha de desenvolupar. És una unitat d'actuació, quan aquí van fer les normes subsidiàries,
van deixar diverses unitats d'actuació en el qual, quan sigui el moment, diguem-ho així, ja ho desenvoluparan. És a dir, que aquí s'ha de fer, no hi ha electricitat, no hi ha serveis, no hi ha clavegram, no hi ha aigua, per tal d'urbanitzar aquesta unitat d'actuació amb el que fa referència amb el que sí que caldria és vendre aquests terrenys. Però jo crec que a la Llacuna no caldria vendre aquests terrenys. No caldria. S'hauria d'aprofitar tota la Llacuna, el municipi de la Llacuna, per moltíssimes coses. Jo només volia dir una cosa últimament. No, però estàs amb tot el dret, per favor. Vull dir que el que dius tu de vendre els terrenys pot ser una... Continuant amb la línia del que diu el Joan, jo estic d'acord, molt d'acord, que si el poble no s'ho queda, ho lamentarem tota la vida en anys que visquem, perquè s'ho quedarà algú, ho urbanitzarà com li donarà la gana i serà l'hòstia, llavors. Vull dir, penso això directament. L'única cosa que l'Ajuntament que s'ho quedi, surti el que surti d'aquí un any, com funcioni tot, sisplau, transparència total a l'hora de fer les coses. Sobretot això, perquè si surt per fer un casal i després resulta que, perquè està molt bé, que es faci un casal o una residència d'avis, el que sigui, és igual. Perquè hi ha lloc per fer, bueno, vull dir, es pot fer el que es vulgui, hi ha lloc per tot. Sisplau, que hi hagi espai per tot, per tothom, i que tothom pugui participar-ne amb transparència, que estiguin els números com són, com funcionen les coses i per on s'ha de tirar. És la meva opinió, continuant amb el que deia el Joan, ja està, només volia dir això. Gràcies. En el cas que no surti l'Ajuntament, heu dit que hi ha gent interessada. Sabeu què us volen fer? No. Segur que no? Sí, però no. Bueno, és que hi ha gent que diu que sí, que se sap què volen. Crec que no toca aquí. Crec que no toca, perdoneu-me. No, perquè clar, això també ens pot ajudar a valorar. Jo? El millor seria que només, escolta tu, perquè ens hem d'embarnar amb això. Anem a suposar, no? Almenys clar, perquè ens hem de liar. Mirem-ho així estretament. Per què aquest ajuntament s'ha d'enredar amb això? Per què s'ha de liar? Doncs hem vist que hi ha una oportunitat que no costa gaire de dir Ajuntament, per què no compreu això? Per què no feu això? Per què no feu allò? No ho feu, és a dir, aquí, com s'ha dit aquí, en tot i dit que hi havia un pressupost d'1.100.000 euros, ja sabem, el que sabeu una mica de números, ja sabeu on podem arribar amb 1.100.000 euros. Allò. El fons de cooperació que ens arriba cada mes, doncs tenim per pagar els empleats i net, vull dir, això que queda net. Sempre s'ha fet el mateix, anar a buscar i... Ara, aquí s'han fet diverses preguntes i és normal que què costarà això mantenir? Tot costa diners. Tot costa diners mantenir-ho. Però, naturalment, tots volem gaudir de coses, volem tinguer coses, però les coses costen els seus diners. No posarem contribucions especials per comprar això. Això que ningú s'ho pensi. Com aquí s'ha dit algú que això us ho carregareu sobre nosaltres. No, fem pensar-ho. Perquè això seria... Ara, us hem dit això de que trobem un finançament que encara no ens hem dit que sí. Un finançament per comprar això a tornar en 10 anys, la llei ens empara com a Ajuntament això. La llei ens empara. I llavors es pot tornar, amb el discurs dels anys, es pot tornar a poder. Jo crec que, en fi, és important que ens ordenem una mica a l'hora d'anar debatent o d'anar entomant el procés que estan iniciant avui. Directament és impossible parlar de costos de manteniment fins que tinguem definits els usos. I un cop definits els usos ens en podem adonar fins i tot
que de l'operativitat d'aquests usos se'n poden desprendre també ingressos. Correcte. Per tant, si tenim clar, com plantegeu el Joan abans, com planteges tu també, que estem davant d'una oportunitat, i estic d'acord amb tu en el sentit que és emmerdar-nos, perquè ens interessa el poble. Correcte. És així. Aleshores, jo soc partidari de tirar endavant tot aquest procés, d'entrar en una definició d'usos i de fer un bon treball tècnic i polític en relació al que convé fer a Mas i Ferriol. Que ja us avanço que no m'imagino que es pugui circunscriure a una sola activitat. No, no. Per tant, simplement apuntar això. Digues, Pau. Jo volia una petita reflexió i després una proposta. La primera reflexió és que jo em sembla que tothom qui ha viscut, viu o s'estima aquest poble, emocionalment decidiríem que sí. Perdona. Que el que dic, Josep, és que em sembla que la majoria de nosaltres que ens estimem aquest poble, si emocionalment la nostra resposta seria que sí. Hem vist sempre aquesta gran casa, ens han explicat mil i una històries sobre aquesta casa i ens vindria molt de gust que aquesta casa es quedés al poble i que tingués un ús comunitari. Jo sóc el primer, però sincerament jo no tinc la sensació que quan jo vaig a votar ho hagi de fer des d'aquesta vessant i que em crida molt, sinó que jo em sento responsable d'intentar fer una decisió, i que era una decisió racional. I aquesta decisió racional em porta als números, em porta a entendre que és una grandíssima virtut però que s'ha de vigilar, que és complex. Tu mateix ho has explicat, Josep, que és molt complex, també de mantenir, també de... Dit això, a mi em continua faltant informació. D'acord? I aquí ve la meva proposta. La meva proposta és, potser estaria bé que es creés un vehicle comunicatiu per aquest procés participatiu on quan sortissin noves informacions com el cost, com negociacions, com s'ha fet un estudi i es preveu que si es fa aquest tipus d'ús hi haurà aquest tipus de manteniment, no sé, qualsevol tipus d'informació que vagi relacionada amb Can Mas i Ferriol es comparteixi. Llavors, si més no, em serà més senzill de decidir si cada cop vaig rebent informació respecte a això. El vehicle, el que decidiu, estic segur que la majoria ens vindrà de gust saber més. Tens raó, això és el primer pas que hem fet. Després, quan es reculli tota la informació, es farà una altra reunió informativa. Nosaltres tenim el tracte tancat amb aquest senyor fins amb la data que us hem dit. Durant aquest temps es pot anar treballant. Hem d'anar al santo que ens surti per sota i que en passi endavant, però tot això ho anem controlant. És possible que surti, llavors no diguis, per què no has fet aquesta d'això? El tracte el tenim tancat amb un preu. El preu crec que ara no toca. Perdoneu-me, com que hi ha d'altres, permeteu-me que siguem, permeteu-me, no us prengueu malament, si arriba el moment, que arribarà el moment, per descomptat, és un preu que l'hem tancat a sota cost del que hi ha, molt a sota cost, mencionant que no és una cosa ni per mi, ni per aquest senyor, ni per aquest senyor, és pel poble. I pel poble té un preu que no pot servir com si l'engués amb un altre. És a dir, que és en benefici del poble. Hem tingut moltes reunions, moltíssimes, amb aquest propietari. Aquest propietari, de moment hi ha bona sintonia, però davant dels diners el tema canvia. Nosaltres no podíem fer aquesta reunió, no podíem fer aquesta reunió informativa, perquè algú ens diu, escolta, i si això, que tenim un preu
tancat i de respecte mutu entre ell i l'Ajuntament. Ell no pot vendre demà això sense avisar l'Ajuntament de que hi ha aquesta venda. És a dir, la preferència la té l'Ajuntament durant aquests mesos en què s'ha de respectar el contracte, el document que tenim signat l'Ajuntament i la propietat. I durant aquest temps d'això és quan podem anar treballant tots plegats per veure si arribem al fi per una cosa o per l'altra. Perquè si ara diem el preu aquí, amb tots els respectes que hi ha, pot ser que això s'esbombi i llavors no, crec que no. Arribarà amb una altra part d'això. Seria oportú que ho estem dient o no? Anna? Està acabat. Perquè si diem el preu aquí semblarà el mercat d'això. Crec que no toca. El tenim tancat? Sí. El tenim tancat? Sí, però crec que no toca. Creiem que no toca. Més preguntes? Bueno, perdó, sí. Només l'aclariment, les votacions tal com ha dit l'alcalde, que feu tots a casa, però també s'hi podrà fer online. Online, quan entreu a la pàgina web de la llaguna.cat hi haurà el banner, però fins dilluns no serà actiu aquest banner. Perquè no cal que vingueu aquí qui vulgui a deixar la papereta, sinó que podeu votar online. Online també es demanarà igualment el nom i cognoms i DNI. Una aclaració. Aquesta. Final de gener. Digues. No, és aquesta pregunta. Era aquesta pregunta. Ja està? Ho veieu clar, tot? Creieu, almenys ho veieu una mica d'ànimes. Ara moment, per favor. Un moment. De moment, veieu que anem per bon camí? Ja està.